presentación en español, pero pensaba, later on I'm going in English. He pensat que ho faré en anglès. Un grupo de 8 o 10 personas en el aeroplano me han dicho que es un auditorio como este. Entonces, ayer había hecho una nueva presentación, pero tenía uno en mi maleta para Warszawa la próxima weekend. Y entonces he usado presentación, pero era en inglés. Entonces yo hablaré en inglés. Discúlpame porque yo quería hacerlo en español, pero eso es. No problem. Okay. Molt bé. Ara passem a anglès. Aquesta és la primera vegada que estic aquí representant Europris. Espero, doncs, que ho faci de la manera correcta, per tal que no sigui l'última vegada que vinc. El meu treball es realitza dins del que és l'oficina de custòdia. Soc psicòleg de presons, soc director de projectes del projecte, el nom del qual és crear més atenció per a les víctimes a les presons. Donar més atenció a les víctimes a les presons. I col·laborem amb Europris. Jo treballo en el centre de competències del mateix edifici d'Europris. I Europris és una organització jove. Existeix des de fa 2 anys només. Té 18 membres i el més important és que estimulem el coneixement, les millors pràctiques, aprenem l'un de l'altre. És una espècie d'organització, gran organització. És una xarxa, una organització que és com una xarxa. És nova. I tenim una bona base de dades que estic segur que podreu trobar a internet. Molts fets sobre Europris podreu trobar a internet. Ara seguiré endavant. La següent vegada que vingui sabré més d'Europris, perquè el director d'Europris està aquí a la sala. Aleshores, més tard, em demanarà a veure com ha anat. Fer que les institucions de custòdia holandeses donin més atenció a les víctimes. Sembla molt simple, porto fent-ho fa 3 anys, però tal com m'ha dit John en la introducció, és un canvi cultural molt gran del que estem parlant aquí, perquè formalment abans del 2011, en el nostre sistema penitenciari, treballen unes 50.000 persones, ara unes poquetes més, 10.000, 15.000 eren abans i ara 10.000. Formalment no havíem pensat sobre les víctimes, no hi havia víctimes, només hi havia delinqüents i havíem d'ocupar-nos dels delinqüents, i això és el que feien. Amb la nova directiva va venir... Havíem de donar informació a les víctimes, la informació correcta. Aleshores vàrem establir entre el Ministeri Fiscal i l'oficina penitenciària, vam establir una espècie d'oficina que va donar el dret que donés la informació correcta a les víctimes i a les familiars de les víctimes, quan els delinqüents tenien un permís o quan era el final de la seva sentència. Al mateix temps, treballàvem en una cadena d'organitzacions, des de la policia, probation,
també l'oficines penitenciàries i jutges, i des del començament vàrem treballar en aquesta cadena. I al mateix temps donàvem informació de les presons al Ministeri Fiscal i ells informaven a les víctimes. Però el que vam veure va ser que al cap d'un temps l'existència de les víctimes arribava a les ments de les persones que treballaven a les nostres organitzacions, perquè cada mes teníem informació sobre les víctimes i pràcticament cada setmana o cada setmana parlàvem sobre la visió i també sobre el que podíem fer amb les nostres organitzacions per les víctimes. Així doncs, després d'un temps va semblar molt ordinari, molt normal. Al cap d'un temps a la nostra organització la gent va pensar, van ser conscients de l'existència de les víctimes i dels familiars de les víctimes. I potser això va ser una part molt important de la nostra feina. Aquest treball no ha finalitzat. Després de 3 anys, la setmana passada vaig tenir una reunió amb els directors, per primera vegada vaig tenir la idea de que hi havia alguna cosa que canviava en les seves ments, en les ments dels directors. Perquè hi havia interès, feien preguntes, com ho feu això, podem assistir a una de les vostres reunions, i vaig pensar, ei, això és un èxit, després de 3 anys, perquè quan s'intenta canviar l'organització, quan s'intenta canviar l'organització s'ha de canviar la mentalitat. I la gent que està dins de l'organització no es visa amb massa bons ulls aquells que pensen d'una altra manera sobre les víctimes. Nosaltres pensàvem sobre els delinqüents només, no sobre les víctimes. Però durant el procés vàrem veure que les persones de les presons, les persones dins de la cadena a la que treballaven, el Ministeri Fiscal, etc., van pensar en el segon any, 2012, anem a fer una auditoria per veure fins a quin punt les persones, els empleats de les nostres organitzacions estan portant-ho això, fins a quin grau és el desenvolupament. Vam parlar amb 29 presons, vam parlar als quadres intermitjos i vam preguntar també a la gent que treballava en el terreny. Vam obtenir totes aquestes dades, vam estar treballant durant mig any i el que vam veure va ser que les persones en el terreny, vàrem anar a les presons amb equips de persones, 3 o 4 persones, i el que vàrem descobrir és que en el terreny la gent és molt entusiasmada, li agrada molt aquest concepte. Els quadres intermitjos no els entusiasmava tant la cosa, però encara estaven una miqueta animats. Però el que són els directius, els de dalt de tot, els directors, van fer-nos moltes preguntes. Per què hem de fer-ho, això? Això ho hem de fer des de Brussel·les? És el teu hobby, tu vols fer-ho, doncs fes-ho. Per què hem de pensar nosaltres sobre les víctimes? Va haver molta resistència per part de la direcció, dalt la direcció. Un any més tard, va haver una auditoria oficial que va fer el mateix, perquè quan jo vaig dir això al Consell nostre, no em creien. I, de fet, vam fer una auditoria externa i aquesta auditoria va mostrar el mateix. El primer que van descriure és que
El to de l'alta direcció havia de canviar abans que ningú es plantegés o pensés sobre les víctimes. Vaig estar content amb el resultat d'aquesta auditoria, aquest informe. Vull ara comentar dos millors pràctiques. Una és treballar tota la cadena dins totes les organitzacions junts, des de la policia a la probation. Hem d'estar junts, hem estat treballat col·laborant durant els últims 3 anys, i això és una manera molt satisfactòria de treballar i també molt eficaç de treballar. El problema que pot sorgir del fet de col·laborar i estar junts a la cadena és que si es perd el contacte amb la pròpia organització, i això és una cosa que tots els representants d'aquesta cadena es van dir als altres. Podem pensar el mateix, però el problema que veiem és la resistència dins de les organitzacions. Vam aprendre sobre això. Quan estàs a dins de la cadena d'aquestes organitzacions, has de tornar a la teva organització i intentar treballar dins per canviar la mentalitat. Així doncs és eficaç i pot ser un problema. El segon és que el contacte amb les associacions de víctimes, amb les víctimes i els familiars, ajuda a canviar la mentalitat. Fets més importants d'aquest any. Volíem instal·lar un plantejament orientat a les víctimes. Què vol dir això? Crec que ara passaré a una altra millor pràctica. Vàrem pensar que el contacte amb les víctimes, amb els familiars de les víctimes, era útil per tal de canviar la mentalitat. A Holanda, als Països Baixos, tenim 4 organitzacions d'associacions de víctimes, de famílies de persones assassinades, és una. Tenen reunions, es reuneixen a diferents llocs del país, una vegada cada 2 setmanes, més o menys. I vàrem acordar que en aquesta cadena d'organitzacions visitaríem aquestes reunions. No les reunions, s'ajunten i parlen sobre els seus avenços personals, perquè hi vagin amb diferents persones del Ministeri Fiscal, dels jutges, funcionaris de presons, etc. Però mai més de 4. Us donaré un exemple d'un d'aquests dies. El dissabte passat, no, aquest últim no, l'anterior, vam tenir una d'aquestes reunions a Emden, un poble de pescadors al nord d'Holanda. El dia comença normalment a les 10 del matí, ens reunim, hi ha 2 persones del servei de presons i 2 persones del Ministeri Fiscal. Pel matí, normalment són 40, creiem, són víctimes o parents familiars de les víctimes i venen a aquestes reunions pel matí, fem un cafè, parlen entre ells, parlem entre nosaltres, etc. A les 12:30, a 1:15, aleshores, ve algú de la policia, vam pujar tots a un vaixell, vam veure unes begudes al vaixell, ens van preguntar sobre la nostra feina, nosaltres els vam preguntar a ells. Va ser un contacte molt dinàmic.
Vam anar a una illa, vam tornar, després d'hora i mitja vàrem tornar a la reunió. Es va fer a una església, Emmerden, és un lloc difícil de parlar, no només per mi, sinó per vosaltres, sinó per mi també. I a les dues, la gent podia fer preguntes. Aquest és sempre el format. A les dues, preguntes sobre casos individuals. Com pot ser que pots dir-nos això, pots dir-nos allò? Algú de funcionaris de presons o algú del Ministeri Fiscal intenta respondre aquestes preguntes. Això dura unes dues hores, perquè hi ha moltes preguntes. Ens duem a casa els deures per fer. Si hi ha una víctima o un parent que vol alguna cosa o no està satisfet amb el que dim, ho escrivim i els telefonem més tard. Aquest és un dia normal. Després mengem junts, un menjar lleuger, molt saludable, i després anem a casa. L'última vegada, el dissabte, no l'últim, l'anterior, quan era al cotxe anant cap a casa, vaig fixar-me en els últims 3 anys i pensava que havíem fet moltes reunions, crec que centenars de documents. Informes havia escrit jo al llarg dels 3 anys, però amb aquest contacte directe amb les víctimes ajuda molt més que no tots els articles que es puguin escriure. Així doncs, vàrem instaurar més contactes, més moments de contacte, ocasions de contacte amb les víctimes del nostre departament. Cada mes tenim una política, un consell polític. Convidem també les associacions de víctimes. En el consell polític parlem de qüestions sobre la directiva de la Unió Europea. Què penseu sobre això? En la nostra pròpia organització tenim més, fins tot més, reunions amb diferents víctimes o associacions de víctimes. Coneixem Victim Support. La Victim Support Europe és una gran cadena d'organitzacions, però organitzem molts moments en els quals demanem l'opinió de les víctimes i els familiars. I molta gent diferent de les nostres organitzacions en els últims 3 anys van anar a aquestes reunions i van parlar amb les víctimes i van parlar amb els parents, amb familiars de les víctimes, i puc veure que l'opinió i la mentalitat ha canviat, i crec que és el més important element, és aquest contacte. Crec que és el tercer element que volia esmentar. Intentar fer contacte amb les persones implicades. Però hi ha també la gestió d'expectatives. Veieu en la presentació, en la diapositiva, com es diu. Quan s'està en una situació amb tots els familiars de les víctimes o les víctimes i tenen preguntes, és molt fàcil posar-se d'acord en totes les opinions que tenen, tot el que diuen, però hi ha una cosa en què la llei, que no pots anar més enllà. Així doncs, en aquestes reunions tenim uns debats molt intensos sobre fins a on volem arribar, fins a on ells volen arribar. I això necessàriament no sempre és el mateix. Aleshores, hem de fer, per això dic, gestió d'expectatives, visitant aquestes reunions, assistint a aquestes reunions de les víctimes amb els familiars. No hem de pensar que implementem tot el que volen. Per això
sembla una mica estrany fer aquest viatge en el vaixell. És informal. Pots dir a tothom allò que penses i després d'això és molt més fàcil tenir un debat intens, gestió de les expectatives, un escriptori únic de servei. Això és una cosa que al ministeri li agrada molt. La víctima va a un escriptori d'ajuda, un únic, fa la pregunta o les preguntes i l'ajuden allà. I no se li diu, sí, podem ajudar-lo. Sí, però ara ha d'anar vostè a una altra finestreta i després a l'altra finestreta. Aleshores, d'aquesta manera, en aquest moment, no tenim un escriptori únic a Holanda. Crec que no n'hi ha a Espanya tampoc. Crec que no n'hi ha tampoc ni tan sols a Alemanya. A Holanda tenim tres escriptoris únics. El Ministeri Públic té un, el recolzament a les víctimes té un i la policia té el seu. Però el Ministeri ha promès a la segona càmera, al govern, que hi haurà un escriptori únic el 2016 o un taulell únic el 2016. Però ningú gosa dir-li, bueno, bé, està a internet, no... Evidentment que ho buscarem, el de l'únic taulell, però hi ha dificultats que ja anirem gestionant. Però és un procés que mereix molta atenció, crec jo. Que aquestes tres organitzacions deixin anar una mica de la seva autonomia per fer un únic taulell. El problema és que ha de ser digital, perquè les TICs, perquè tota la informàtica és molt difícil en els governs, és una altra cosa, és molt complicat. Bé, ja he fet els 20 minuts, haig de dir alguna cosa més? Ah, estaria molt bé, llavors, doncs, si faig la conclusió bé. Crec que he dit la major part del que volia dir. Acabaré a Varsovia aquesta presentació. Si voleu venir, el dijous és... Ja es diré... És potser un... És un acantilat. Marcs polítics, moltes investigacions... Resultat serà una situació tensa. No, crec que el que hem de dir és que aquest procés és que no acaba, que també ha de ser eficaç per tota la cadena d'organitzacions. Va ser acceptat pel govern al febrer de 2012. Va ser una carta del ministre. Totes les organitzacions van col·laborar, van acordar que ha de ser eficient. Aleshores, moltes gràcies.